Rere somnis. L'escoltarem per si algú no l'ha escoltat mai. Rere somnis i els anells, tots suquem el vent. Cal destacar una cosa, la intro, Fortuna, fama, poder, clar, això també forma part de l'opening, però no del single, no de la cançó del We Are. És una part instrumental fins que ja comença la part cantada. Hi ha un moment de l'opening en el que sonen uns cops, la Nami fotent un bastonazo a un. Això no hi és a la versió catalana, i menys mal, perquè va molt bé per després fer remixes i coses. Imagina't. Clar. Bonc. D'altra banda, és l'opening de One Piece amb més versions, de tota mena, remixes de les versions de la banda sonora. Per això dic que és l'opening que més està integrat en One Piece. Sí que vull parlar d'algunes versions destacades, per exemple tenim la versió del Barret de Palla, tenim els remix de l'opening 10, tenim les versions exclusives dels videojocs, per exemple del Grand Battle 2, que té lletra exclusiva per aquest videojoc, en japonès, evidentment estic parlant. どうせ暇ならここへおいでよまるでありえない Després hi ha la versió per l'especial episodi de la Nami, del Ruffy i de l'East Blue. Són aquests especials de Toei que són com resums de la saga, estil pel·lícula amb dibuix una mica així. Rere somnis i els anells, tots suquem el vent. L'Steve Aoki també fa poc ha fet un remix. Tu també ets amb mi, serem molt més que dos bons amics. I després hi ha una versió molt curiosa, que la diré una mica codificada perquè podria ser com una mena de spoiler. És la versió que es diu We Were. La canta el tema Lo Black, ho direm així. Qui sap qui és, ja sap perquè... Quien sabe, sabe. Clar, qui sabe, sabe. No l'escoltarem a la sèrie perquè no surt a la sèrie, però sí que la van gravar com una mica com per conya. Com deien, We Are el trobem a l'episodi 129, el penúltim de la basta. I després també sona l'últim episodi que hi ha en català, de fet, el 516. Sona la versió We Are for the New World, aquí ja sí que es va quedar en japonès. Rere somnis i els anells, tots suquem el vent. És una nova versió que van fer només per aquesta escena, que es diu We Are for the New World. Hi ha una cosa també que m'agradaria comentar i preguntar, creieu que serà l'opening de The One Piece? Potser no és el We Are, però segur que el primer Sí, jo crec que serà ell. Jo crec que fan com en el live action. Però en algun moment, una pica superxula d'un moment èpic. I entra al món de One Piece, entra amb el We Are.